la Fundació Joan Miró celebra el seu 40è aniversari, convertida en un espai d'art i arquitectura de visita obligada a la ciutat. Des del juny del 1975, en què va obrir les portes, més de 13 milions de visitants s'han endinsat en l'obra d'un dels artistes barcelonins més rellevants del segle XX. La seva creació a la muntanya de Montjuïc va suposar una proposta pionera a Barcelona, que en aquell temps tenia una oferta cultural escassa d'art contemporani. Joan Miró crec que s'estimava la ciutat on va néixer. Va tenir claríssim que aquest projecte que es va materialitzar quan va fer la Fundació Miró el volia portar a terme. Amb cert, amb qui tenia una estreta amistat, amb qui havia col·laborat, va voler que fos ell qui fes l'edifici que havia de ser la seu de la Fundació. La unió entre l'arquitecte Josep Lluís Sert i Joan Miró va ser fonamental per a la constitució del concepte museístic de la Fundació. Allunyats de la idea de museu que imperava als anys 70, van projectar un centre obert al debat i a la innovació. Jo crec que l'opció de Miró demostra molt bé quin era el seu pensament i quina era, sobretot, la seva projecció cara al futur. Miró el que va voler va ser un lloc on la llum natural, la natura, el contacte entre l'exterior i l'interior permetés que l'art no quedés isolat dintre d'uns espais, sinó que el poguessin viure i experimentar amb tota naturalitat. Una bona mostra d'aquest esperit són les terrasses i els patis de l'edifici, on les obres de Miró prenen una altra dimensió. L'empremta i la personalitat de l'artista segueixen vigents 40 anys després del naixement del projecte, a través d'una col·lecció amb més de 14.000 peces, però també gràcies al suport continuat que es dona als artistes emergents, que sempre han tingut una sala reservada.